Amb el nom de Càpsules d'Informàtica, la biblioteca posa a disposició de tots aquells que ho vulguin un ventall de cursos d'informàtica bàsica. Durant l'estiu, alguns usuaris ja van poder disposar d'aquestes sessions, ja que la biblioteca va oferir cursos d'iniciació a la informàtica o d'iniciació a internet. Per poder participar en aquests cursos, calia reservar plaça. També es va tirar endavant un servei d'assessorament informàtic on resoldre dubtes sobre el programari lliure o aspectes de la xarxa. Ara, des del setembre, la biblioteca va afegir aquesta oferta de cursos, un d'iniciació al correu electrònic de Google i un altre d'introducció als processadors de textos. Sembla que aquesta nova proposta té molt èxit, i és que el desconeixement de la informàtica i el poder d'internet ara sembla que tenen solució.